contrari a tota aquesta visió, no? Escrit per l'historiador Andreu Pujol, però en primera persona, el llibre de la biografia de mossèn Pere Ribot ens descobreix la vida del catòlic catalanista. A part de fets i dades, també hi podem trobar alguna curiositat. El llibre és una biografia de mossèn Pere Ribot, que el vaig començar a treballar, ara no sé quan deu fer 3 anys o així, però el vaig anar treballant estones. Jo estava estudiant història i vaig buscar una manera de poder començar a aplicar els meus coneixements que estava aprenent en una figura que fos propera d'aquí del Montseny, una figura que a més m'hi sentís identificat. Jo m'hi sentia identificat perquè mossèn Pere Ribot va ser un ferm catalanista durant el règim franquista. I bé, també per relacions familiars, el meu avi era amic seu, i vaig decidir començar a treballar aquest tema, i així va sortir aquesta biografia. A la presentació es va dir d'on va sortir la idea d'escriure el llibre. També es va explicar un fragment del llibre, la història de la senyera que surt de la portada, que va recollir el mossèn al front de la Guerra Civil. I evidentment jo també, no? Perquè era una cosa que no m'havia passat mai, estar quasi bé un any, no cada dia, però sortir amb una persona com ell, doncs, no era fàcil, no? I estava molt bé, això. Al final, es va deixar un torn per fer preguntes o explicar coses sobre Pere Ribot. És que s'estigui en aquest racó de món, que és el poble de